El districte d'Horta Guinardó ha celebrat el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat amb la participació de diverses entitats i col·lectius d'aquest sector. L'acte s'ha celebrat a la plaça d'Alfons X, on s'han fet tallers de dibuix i xapes. Més tard s'ha organitzat la segona Flash Mob, amb una coreografia ideada per Creart. Els participants han ballat el ritme de la cançó I tu, sols tu, del grup El Diluvi. Aquest acte té com a objectiu sensibilitzar l'opinió pública sobre els temes relacionats amb la discapacitat. També vol donar a conèixer els beneficis que genera la integració de les persones amb discapacitat en la vida política, social, econòmica i cultural.